Hola, ens trobem aquí a la Biblioteca Josep Mateu i Miró i ara anirem a preguntar on caldria un semàfor o un pas de vianants a l'entrada del poble. Jo crec que no, Hola, bona tarda. Bona tarda. Us podríem fer una pregunta? Clar que sí. On creieu que caldria un semàfor aquí a Castellbisbal? Doncs ara mateix no ho sé, jo crec que a l'entrada del poble, on hi ha el camí de terra que porta cap a Can Galí, que a un costat vas cap a Molins de Rei i a l'altre cap a l'Esclat, en aquella zona, en aquella cruïlla, jo crec que aniria molt bé un semàfor i un pas de vianants. Sí, jo també ho crec. Molt bé, moltes gràcies. Adeu. Tarda. Avui estem aquí a l'entrada del poble, on creiem que fa falta un semàfor, a l'altre costat del carrer. Ja fa anys que a Castellbisbal es pot viure sense cap semàfor, però com en totes les coses hi ha desavantatges. Més quantitat d'accidents, velocitats inadequades als vehicles, l'oblit de mirar si ve algú. A Castellbisbal no hi hagi cap semàfor, per tots els pobles del voltant s'està establint una norma del servei d'espai compartit, que consta en treure el màxim de semàfors possibles. Doncs aquí tenim en Jaume, una persona que va patir un accident a causa de la manca d'un semàfor aquí a l'entrada de Castellbisbal. Això és cert, nois. Jo anava per al carril de relació per anar a Molins de Rei i just una persona es va creuar per anar a Can Galí. I jo vaig haver de frenar de sobte. I una persona que no prestava atenció darrere meu es va xocar amb el meu cotxe i va haver una petita explosió del motor. I jo em vaig fer danys a les cervicals, em vaig trencar un braç, però ja se m'ha curat. Si en aquell moment hagués hagut un semàfor, aquest accident es podria haver evitat. En general, la manca de semàfors a tota Catalunya és un problema que es podria evitar amb molta facilitat. Per a molta gent, un semàfor no serveix per a res, només per perdre el temps. Queden tallats sense fer res. Però encara que no ho sembli, un semàfor pot salvar vides. Recordeu-ho, un tros d'acer amb 3 llumetes pot salvar moltes vides. I amb el gran que és el poble de Castellbisbal, comptant totes les urbanitzacions, estaria bé que l'Ajuntament li donés més seguretat a la població, ja siguin nens com adults.